Hola, què tal? Anem a fer un problema de percentatges, que havien tingut algun problema a classe i us vaig dir que faria un vídeo i aquí està. El problema diu: si compro 3 pel·lícules de vídeo a 11 amb 99 euros cadascuna, 4 dotzenes de gots a 0,75 euros la unitat, 10 tasses de cafè a 0,60 la unitat i 5 ganivets de cuina de 8,10 euros cadascun, quin és l'import total de la factura que he de pagar si em fan un 15% de descompte i li afegeixen el 16% d'IVA? Bé, el primer que hem de fer és saber quan ens gastarem de cada un d'aquests productes. Per exemple, si de pel·lícules de vídeo, si tenim 3 pel·lícules i ens costa 11 amb 99, doncs farem 3 per 11, 99, seran 35 amb 97 euros. Això ens ho gastarem en pel·lícules. Els gots, diu, 4 dotzenes de gots a 0,75. 4 dotzenes vol dir 12, és a dir, 4 per 12, pel preu de cada got, que és 0,75, això dona 36 euros en gots. Tenim 10 tasses de cafè a 0,60 la unitat, 10 per 0,60 serien 6 euros. 5 ganivets de cuina a 8 amb 10. 5 ganivets de cuina a 8 amb 10 euros cada ganivet. I això dona 40,5. Ara el que hem de fer és sumar totes les quantitats per veure realment quant ens costa tot abans del descompte i abans dels impostos. Fem la suma de tot. I ens dona 118 amb 47 euros. Ara el problema ens diu que d'aquests 118 amb 47 ens fan un 15% de descompte. Nosaltres ho farem amb una regla de 3, perquè és com ho estem treballant. Si 118 amb 47 és el 100%, quants euros serà el 15%? Un percentatge és una regla de 3 directa, amb la qual cosa multipliquem en diagonal i dividim per la dada restant. És a dir, 118 amb 47 per 15 dividit entre 100. I això dona 17 amb 77 euros. Això seria el descompte que li hem de restar al preu original, és a dir, el preu original 118 amb 47 li restem 17 amb 77 i això dona 100 euros amb 70. Aquests 100 euros amb 70 és el preu que ens queda de tota la compra amb el 15% de descompte. I ara, amb aquest preu, li hem d'afegir el 16% d'IVA. Tornem a plantejar una regla de 3 i fem el 16% d'IVA. Si 100 euros amb 70 és el 100%, quants euros serà el 16% d'IVA? Multipliquem en diagonal 100 amb 70 per 16 i dividim entre 100. I dona 16 amb 11. Això són els impostos, això és el 16% que li hem d'afegir al preu que teníem després del descompte. Una qual cosa, només hem de sumar a 100 amb 70, 16 amb 11. I això dona 116 amb 81 euros, que és el preu final que haurem de pagar.
Com us dic sempre, el més important sempre a les matemàtiques és que ens imaginem el problema, que no quedi com una cosa abstracta, sinó que ens imaginem que estem comprant aquests productes, que ens han de fer un descompte, que li hem d'afegir a l'IVA després, que prèviament ho hem de sumar tot per saber quants diners ens costarà tot, d'acord? Vinga, practiqueu, vale? Perquè és una qüestió merament de pràctica i us sobra capacitat i ho treurem endavant. D'acord? Petons, abraçades i fins que ens veiem a classe. Ciao.